A mi hi ha una frase que m'agrada molt, de Lord Kelvin, que diu: no es pot controlar allò que no es pot mesurar. Sobre aquesta frase hi ha alternatives, hi ha variants. Una molt interessant és la que diu que no es pot millorar allò que no es pot controlar i no es pot controlar allò que no es pot mesurar. Això vol dir que si volem optimitzar el sector de l'aigua, el primer que hem de saber és què està passant, és a dir, necessitem les dades. Hem de tenir clar que les dades de per si sol no serveixen per res. Si no les tractem per aconseguir informació, no podrem operar amb elles. El que estem veient és que la crisi climàtica està afectant de forma molt significativa tota la part de disponibilitat i qualitat de recursos hídrics. I per tant, el nostre sector, la nostra activitat, que és la gestió del cicle de l'aigua, veiem que s'afronta uns reptes molt importants de cara a futur, que són sobretot garantir-ne la resiliència i la sostenibilitat. En el moment que som capaços de saber què està passant, i a més saber-ho ara, és a dir, hi ha molta normativa que ens obliga a mesurar un cop al mes, un cop cada 6 mesos, un cop a l'any. Això no ens permet saber què està passant. Això ens dona una mica d'idea d'una línia base del que està succeint, però no ens permet saber el que està passant realment. En el moment que som capaços de mesurar, ja sigui quantitat o qualitat d'aigua en temps real o quasi real, que som capaços de rebre aquesta informació, aquestes dades, tractar-les, convertir-les en informació, això ens permet millorar i optimitzar molt els nostres sistemes de control, tant de distribució com de tractament, com de depuració. Aigües de Barcelona, juntament amb l'ACA i l'AIMB, van ser adjudicataris del PERTE de digitalització del cicle de l'aigua a finals del 2023. Potser, si haguéssim de dir com a principals actuacions el que estem fent, potser ho resumiria amb tota la part aquesta de sensorització i automatització, que ho estem fent tant a plantes de tractament com amb xarxes, i tant de l'àmbit d'abastament com de l'àmbit de sanejament, com dèiem, sobretot per aquesta part de millorar les eficiències. Després també tenim la part de bessons digitals. Aquí estem fent un bessó digital de la xarxa de transport, de distribució, i també un bessó digital de la xarxa de sanejament. I potser lligat més amb aquesta part d'anàlisi i tractament de dades, estem implementant sistemes que ens permetin garantir la qualitat de la dada i també diferents plataformes per explotar aquest valor de la dada i que ens ajudin en el que és la presa de decisions operatives i també en poder millorar la transparència de la nostra operació envers els reguladors i els ciutadans. En el cas de la dada i de la qualitat de l'aigua, de les dades, aquí hi ha diverses coses a tenir en compte, perquè depenent una mica de l'objectiu que es vulgui, és més important tenir més qualitat o tenir més quantitat. Evidentment, els dos paràmetres són absolutament importants. El fet de tenir molta quantitat de dades ens dona l'opció d'estudiar i de saber què està passant. Però el que sí que és realment necessari és tenir una qualitat de dada. Necessitem sensòrica, necessitem instruments, necessitem mètodes que siguin intel·ligents però que també siguin reals de mesures directes dels paràmetres als quals hem d'analitzar, que ens donin una dada fiable. Si tenim una dada fiable i tenim moltes dades, evidentment seria la perfecció. Si no, hem de posar una mica en equilibri o en balança què és més important. Tenir més quantitat de dades, però que potser aquestes dades no siguin tan representatives o tan significatives a nivell de qualitat analítica, o potser també seria més interessant tenir menys quantitat de dades, més selectives, però que siguin d'una alta qualitat. Avui en dia, un dels grans avantatges que tenim és que el processament d'aquestes dades per convertir-les en informació ha esdevingut molt econòmic. El que abans necessitàvem grans màquines per processar, ara ho podem fer, simplificant molt, en el telèfon mòbil. Això vol dir que el tractament d'aquestes dades per convertir-les en informació avui en dia està esdevenint possible i democratitzat, és a dir, pràcticament tothom té accés amb ell. Els bessons digitals. Els bessons digitals el que estan fent és una representació digital del nostre sistema físic. Fa 10, 15, 20 anys ja es coneixia un equivalent dels bessons digitals. L'únic problema és que per processar el nostre model, de la nostra xarxa, del nostre riu, del nostre procés, igual necessitàvem 2 dies, amb la qual cosa no podíem utilitzar-lo per controlar en temps real. Jo crec que les principals complexitats les tenim lligades sobretot al que és la integració d'aquestes dades en els nostres sistemes. Al final són dades que venen de diferents fonts, de sistemes heterogenis, per tant hi ha un repte important en quant a la integració.
També, sobretot, pel que fa a garantir la seguretat i la privacitat d'aquestes dades, no? Sobretot si parlem de dades que venen dels nostres usuaris. També, si volem que aquestes dades ens serveixin per prendre decisions, doncs hem de garantir que siguin fiables, no? I que tinguin la qualitat necessària, per tant, aquí també una complexitat afegida. I potser també diria a nivell de complexitat la que ve lligada a la part de la infraestructura. El que succeeix és que no tots els paràmetres es poden mesurar senzillament amb una sonda que sigui fiable i que sigui de baix manteniment i que tingui un preu assumible, sinó hi ha molts paràmetres que s'han de mesurar amb analitzadors, que aquests analitzadors han de ser concrets, han de ser específics i no hi ha un analitzador o una sonda que serveixi per tot. Per tant, totes aquestes dades, totes aquestes inversions, tots aquests sensors i tots aquests analitzadors que existeixen al mercat i que s'han de posar en continu, llavors també hem de tenir el paradigma de que una cosa és fer la inversió, que ja costa, i una altra cosa és llavors què fem amb aquests equips. Aquests equips, evidentment, s'han de mantenir, s'haurà de fer el seu contracte de manteniment, s'ha de fer la seva gestió, s'ha de fer la seva explotació, se li ha de fer el manteniment, les neteges, les calibracions. Per tant, darrere d'un instrument, evidentment, ha d'haver-hi també un canvi, entre cometes, de mentalitat, de tenir inversions, no només poso l'equip, sinó que una vegada tinc l'equip, què faig amb aquest equip i com el mantinc.